Benvinguts al Mataró al dia en aquesta edició d'estiu. Avui també comencem repassant les notícies més destacades. Juan Carlos Querez i Míriam Nogueras ja s'han estrenat com a diputats. Aquest mateix matí ho han fet en el ple per conèixer la nova presidenta del Congrés. Llamazares Domingo Esther. Juan Carlos Querez ja ha pres possessió per primera vegada del seu nou càrrec com a diputat. Aquest matí s'ha dut a terme la votació de la mesa del Congrés, que ha servit perquè l'exregidor de l'Ajuntament de Mataró, així com la resta de 350 diputats, estrenin el seu mandat. D'entre ells, qui ha repetit ha estat la maresmenca Míriam Nogueras, que torna a ser diputada per Junts per Catalunya. Ho ha fet enmig de la incertesa fins a darrera hora de qui seria la presidenta del Congrés. Justament, Junts ha tingut la clau, així com Esquerra, per decantar la balança cap a una o altra candidatura. Finalment, les dues formacions han votat a favor. Junts ho ha fet, assegura, a canvi del reconeixement del català com a llengua oficial de la Unió Europea i del seu ús en plena normalitat al Congrés. Esquerra, abans de començar el ple, ha demanat tres condicions: l'utilització del català i les altres llengües cooficials a les sessions parlamentàries, la comissió d'investigació sobre el cas Pegasus i aprofundint el procés de desjudicialització entre Catalunya i Espanya. Finalment, l'expresidenta de les Illes Balears, la socialista Francina Armengol, ha estat l'escollida com a nova presidenta de la Cambra amb 178 vots, substituint Estel Batet. S'ha imposat a la candidata del Partit Popular, Cuca Gamarra, que n'ha obtingut 139. Al haber obtenido el voto de la mayoría absoluta de los miembros de la Cámara, 176, queda en consecuencia proclamada presidenta del Congreso de los Diputados, doña Francina Armengol Socías. Aquests suports, però, poden no ser els mateixos per formar govern a la Moncloa. Les formacions ja han dit que aquestes seran unes altres negociacions. Ara, del 22 al 25 d'agost, es durà a terme la ronda de consultes del rei amb els partits per encarregar la investidura del president del govern, que no es calcula que sigui abans de finals d'agost o principis de setembre. Francina Armengol. Una de les qüestions que ha convençut Junts per Catalunya per donar suport a aquesta candidatura, la candidata del PSOE al Congrés, ha estat precisament la creació d'una comissió d'investigació sobre els atemptats del 17 d'agost a Barcelona i Cambrils. Avui, que fa 6 anys, ha tingut lloc l'homenatge a la Rambla de Barcelona. La plaça de l'Os de la Rambla, a l'alçada del memorial, ha acollit l'acte de record i homenatge. Ha estat presidit per l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, qui ha comptat amb la participació de les víctimes i familiars de representants de les institucions. Durant l'acte, d'una durada aproximada de 15 minuts, s'ha fet un minut de silenci i les víctimes i familiars de les víctimes primer i les autoritats i representants institucionals després han fet una ofrena floral acompanyats per la música en directe del Cant dels Ocells a càrrec de la violoncel·lista Sandrine Robillard. Sobre aquest atac, sobre els atemptats a Barcelona i Cambrils, el 17 d'agost del 2017 s'ha fet un podcast de 4 capítols que ha guanyat el Premi Ondas al millor podcast en la categoria de llengua cooficial de l'Estat. Els autors de la sèrie són el periodista Nil Marvà i el realitzador Pablo Sánchez. El treball realitzat per la cadena SER Catalunya porta per títol El silenci de la Rambla. Recull testimonis de cada directe o indirectament van quedar marcats pels atemptats d'aquella fatídica data. Pablo Sánchez, que es va iniciar en el món radiofònic a Mataró Ràdio, treballa actualment a la SER. Tot això neix del Nil. Els dos estàvem amb el programa Alcuní els matins. Ell estava productor i jo estava de tècnic. I ell em va venir i va dir, escolta'm, estic fent aquest projecte, que m'agradaria fer-lo bé, t'agradaria muntar-lo, tal i qual. Vaig dir, endavant, som-hi, de què vols parlar, què vols fer? I diu, no, m'agradaria fer un podcast sobre els atemptats de les Rambles del 2017. I,
I la màgia crec que té que, més enllà de com hem aconseguit explicar-lo i donar-hi forma, és que són testimonis que no són testimonis directes de l'atemptat. O sigui, no és ni gent que va patir directament... Bueno, en aquest cas hi ha algun que sí que havia estat al lloc, però per sort no els va provocar un dany directe, però que tots d'alguna manera també han sigut víctimes, no, d'aquests atemptats. Aleshores, són víctimes col·laterals, però que també són víctimes dels atemptats. I en aquell moment, bueno, la furgoneta es va obrir pas entre tota aquella gent, bueno, disparant cossos cap a diestro i sinistro, cap a totes bandes. La furgoneta, doncs, bueno, com ja et dic, ens va passar bàsicament a un metre. Els nedadors del Centre de Natació Mataró Adaptat de la selecció espanyola triomfen al Mundial. A Manchester, Dani Ferrer s'ha proclamat subcampió. El Centre Natació Mataró obté resultats extraordinaris al Mundial de Manchester de Natació Adaptada. Els nedadors mataronins firmen unes xifres que una vegada més deixen el nom de la ciutat ben amunt. Ha sido una pasada de campeonato porque ha sido como la consecución de una de las metas que teníamos cuando empezamos con todo, ¿no? Que era poder llegar a llevar a un deportista a un campeonato internacional, pero un deportista que haya empezado desde cero, como empezó en este caso Dani. Y la valoración al final del equipo ha sido buenísima. Llevábamos cuatro deportistas y yo como parte del staff, ¿no? Como seleccionadora. Entonces creo que ha sido un éxito en cuanto a eso, ¿no? A participación sobre todo de nadadores del Centre Natació Mataró. Destaca el subcampionat de Dani Ferrer als 50 metres esquena S3. Per moments Ferrer era qui es penjaria la medalla daurada, però un error al cronòmetre va fer canviar els resultats. Així i tot, el nedador mataroní va trencar el rècord d'Espanya en aquesta mateixa modalitat. Un campeonato mundial, además de un nadador que ha empezado, ¿no? Como decimos aquí, en la cueva, ¿no? Desde 0-0-0, que ha sido una apuesta también de la familia también, que ha creído mucho en todo lo que hacíamos, y un trabajo de todo el equipo, no solo los que estamos ahora llevando ahora, no toda la parte de la sección, sino de todos los entrenadores también que han participado antes, de todos los que estaban, de todos los que han hecho posible pues que un deportista pueda llegar al máximo nivel. D'aquesta manera, l'atleta representarà Mataró als Mundials Paralímpics de París 2024. Però és que Ferrer no ha sigut l'únic que ha assolit números d'escàndol. Gian Escanilla, en quarta posició als 200 metres estils S9. Ariel Schrenk, que ressalta la seva quarta posició als 100 metres lliures S9. I Jacobo Garrido, en cinquena posició als 200 metres estils, també S9. Aquest últim nedador ja es va proclamar campió de la modalitat a l'any 2019. Además, teniendo en cuenta el grandísimo nivel que ha habido en este campeonato, pensamos que es debido a que ya el año que viene son los Juegos y ya todas las potencias mundiales están a tope, se ven claramente también en todos los récords del mundo que ha habido una cantidad enorme de récords del mundo, y de todas las potencias están... todos los nadadores que estaban ahí en los puestos cuartos, quintos, están ya pegando el subidón a primeros puestos. Entonces, las posiciones que han conseguido tanto Jacobo como Ariel, como Jan, vamos, hay que valorarlas de un modo muy, muy positivo, porque además eso hace que además han hecho mejores marcas, con lo cual en el ranking internacional también estarán más arriba, y eso es muy importante de cara al próximo año. A més, pel que fa a la selecció espanyola, un cop finalitzada la competició, suma fins a 28 medalles, entre elles 6 daurades, un registre que la posiciona a la vuitena millor del campionat. Aquesta nit el Festival Nosaltres presenta una nova cita. Meritxell Neddermann i Mirs porten la veu de la Maresma en clau femenina.
Actuació dedicada a la música en clau femenina. Així presenta el Festival Nosaltres el concert d'aquesta nit. Meritxell Neddermann, considerada una de les veus amb més projecció del panorama català, serà la primera de les dues cites de la nit. La vilassarenca és pianista, cantant, productora i compositora. Ha estat criada en un entorn de músics. El seu so és propi, intimista, marcat per la barreja dels gèneres entre el jazz, el funky o l'indie, i l'experimentació amb loops o pedals. Si bé ja és una de les artistes amb més projecció, el 2021 va fer el salt, convertint-se en la pianista de la gira internacional de Jorge Drexler, amb el que ha realitzat gires a Amèrica Llatina i Europa. A l'escenari, doncs, hi durà les cançons que formaran part del seu segon disc, que es publicarà just després de l'estiu. Després serà el torn de Mirs, amb l'estrena d'un espectacle de cançó pop i poesia maresmenca. Mireia Federico porta quasi 7 anys al capdavant del seu projecte artístic, anomenat Mirs, però serà aquesta nit quan el presenti. És, doncs, una proposta inèdita, íntima, musical i poètica que pretén musicar poemes del llibre Dones poetes de la Maresma, de les rapsodes maresmenques Emília Illamola i Caral Morros. Aquesta posa res ajuda, sols per topar amb la mateixa pedra. Obre els ulls, respira i sent que la vida és sols un moment. Soc com soc. Mirs arriba al festival com la guanyadora de la beca Nosaltres, l'Aliança 2023, destinada al suport a la creació, producció i exhibició d'un espectacle que fusiona música i literatura. Soc, sol soc, humana intensament viva. I fins aquí una nova versió del Mataró al dia, versió d'estiu. Nosaltres hi tornem demà, divendres. Que passin, o que acabin de passar, un bon dijous.